em va fer molta il·lusió que em proposés aquest altiplano. Sí, perquè tu me'l vas suggerir indirectament i el vaig llegir, Altiplano, de l'En-Paul Maillard. Mexicà. Mexicà, t'anava a dir, malgrat el nom. Sí. I se li nota a l'escriure que és mexicà, Queda en un deje, queda un... Molt suau, Molt suau, però es nota, jo li noto, Publicat per Minúscula. I ell m'ho va aconsellar perquè ell hi ha estat al Salar d'Uyuni. Jo és que vaig viure un any a Bolívia. És un país que vaig estar-hi molt de temps, no vaig estar un any al Salar, però estava de mestre a una escola a la zona rural de Santa Cruz, però van fer quan venia la família a veure'ns, allò que encara es podia viatjar sense mascareta ni res, va venir un cop la meva mare i un cop els pares de la meva companya. I amb els pares vam anar al Salar d'Uyuni. A mi em fascina la manera com té d'explicar les seves aventures al Salar i a Potosí i a Sucre i tot l'altiplà, perquè és tal qual com jo ho recordo. És la visió d'un occidental que visita un temps llarg aquestes zones de Bolívia. A mi m'ha agradat el recurs que fa, a part del llenguatge, que ja jo he fixat que m'ha agradat molt com està escrit, el truco que fa, el recurs que fa servir, que és que ell acompanya un artista que vol fer una instal·lació al mig d'aquell desert de sal infinit que es perd en l'horitzó, i com es fiquen allà dintre i com descriu la vida, perquè és un desert, però hi ha vida. N'hi ha uns que intenten atracar-los, n'hi ha un altre boig que viu allà que el protegeix, es pensa que protegeix el Salar, ningú li interessa el Salar. El que treballa traient sal d'un petit tros que té allà, jo trobo que tot això, clar, a mi m'ha portat moltes vivències que havia oblidat i que es tenen a la memòria de quan la vaig visitar. Però a més és que quan parla de Potosí també és tal qual ho explica. I quan parla de la resta de les coses de Bolívia, quan va a La Paz, quan va a Oruro, tot això, és tal qual. És fascinant de trobar algú que t'explica les coses com tu les has viscudes, no passa molt sovint. No. I és, jo el dic, si has d'anar a Bolívia, això, ves i això, no? També agafa'l perquè és molt maco. I són 4 històries, la més llarga és la del Salar, però també m'ha agradat molt la del còndor, que ell vol tocar un còndor, i el que li passa. I jo també ho vaig trobar una situació molt raonablement possible. O sigui, segurament és real el que li explica. M'agrada molt com explica molt breument la biografia de Evo Morales. Sí, i la situació política. Perquè la vaig viure directament i recordo això. Sempre vist des del nostre punt de vista. Jo conec gent allà que no suporta l'Evo Morales. Home, esclar, això a tots els governants els hi passa. Però el que representa des del punt de vista d'un occidental i el que representa allà és això. Vull dir, jo no puc més que recomanar aquest llibre de l'En-Paul Maillard Minúscula perquè m'ha tocat la fibra. A mi m'ha agradat perquè està molt ben escrit i molt ben explicat. Doncs 2 motius per llegir Altiplano. Tumbos i tropiezos.